totes i tots, el meu nom és Laila Zawi i al vídeo d'avui us ensenyaré com escriure poesia. No siguis un poeta desganat. Com a totes les arts hauràs d'escollir un tema que serà únicament teu. No t'enganyis i creguis que la poesia només tracta d'amor i desamor. Pots parlar de qualsevol tema, això sí, ha de ser un tema que et generi sentiment i que tinguis una opinió personal. Troba el teu estil propi. Un poema no ha de ser necessàriament escrit en un llenguatge rimbombant i antic. Pot estar escrit en el mateix llenguatge que utilitzes tu diàriament. Això no vol dir que l'escriptura lírica antiga tingui res de dolent, simplement la poesia és un joc que s'adapta a les necessitats del seu escriptor. Per això has d'utilitzar un llenguatge que et sigui còmode i natural i que et permeti expressar-te tal i com vols. Recorda, són igual de poetes un instagramer, becker i un raper. Simplement cadascú té el seu propi estil i utilitza el llenguatge a les seves pròpies necessitats. No tinguis por a les mètriques. La mètrica no és imprescindible. Un poema sense mètrica seguiria sent un poema. La mètrica serveix per crear sonoritat i ritme, i així crear un poema amb més força. De nou, experimenta. Utilitza recursos estilístics com la metàfora o potser unes de més complicades com la metonímia o la literació. Totes elles potser les hagis estat utilitzant en el teu dia a dia i no t'hagis donat compte. Puntua bé per puntuar alt. La puntuació és important a l'hora de crear el ritme del teu poema. Recorda que la poesia ha estat feta per ser recitada en veu alta. Necessitarem pauses per respirar. Planteja't quin ritme estàs buscant pel teu poema i per què. Pot ser que estiguis buscant un poema més frenètic, on estiguis descrivint sentiments frenètics. Per tant, no hi haurà tants punts i tantes comes ni tantes pauses per respirar. O potser estàs buscant un poema més calmat que expressi sentiments tranquils i, per tant, haurà d'haver-hi una marca per respirar en cada moment. Un cop més, no hi ha respostes incorrectes. És el teu poema. En veu alta. Quan tinguis el poema acabat, recita'l en veu alta, però no tal i com vols que soni, sinó com està escrit. Així sabràs quina sonoritat té el poema. Una vegada hagis llegit en veu alta el teu poema, podràs anar canviant les petites imperfeccions per fer de la teva obra d'art un poema perfecte. I fins aquí el vídeo. T'acabo de donar totes les meves eines per crear un bon poema. Però recorda, ara és el teu torn.